centúries i centúries enrere. Els nostres avantpassats esperaren i esperaren, comptant els dies que els quedaven, perquè no només s'assequés la terra, sinó també els seus cors. El meu personatge és el pare de la família, i diguéssim que han generat com una mena d'univers particular, patriarcal, en el que la figura del pare és la que mana, però que s'han inventat com una mena de normes, no? Que probablement també se les ha inventada ell, que té a la resta de la família com una mica submesa a sus placeres i la seva manera d'entendre el món, que té algo de ritual, té algo de sectari i una mica curiós la manera que tenen de relacionar-se entre ells i com ell ha decidit que s'havien de relacionar, no? I bàsicament és algú una mica dèspota, poc carinyós, poc empàtic, tot i que a moments ho intenti, no se n'acaba de sortir gaire. I què més, tu que veus el meu personatge des de fora? És un boig. Sí, és una mica... Té un punt llunàtic, també és veritat, sembla que estigui com tocat per la lluna, de cop i volta. Realment ha generat una llegenda al voltant de la seva creença i se la creu i se la repeteix. Se la creu perquè se l'ha repetit tantes vegades que se l'ha acabat creient. I ja està, bàsicament. I pel que fa al personatge de la Maria, que és filla del pare, doncs és una filla que neix dins aquesta secta, és instruïda i educada dins d'aquesta religió molt particular i desconeix qualsevol altre tipus de realitat. Per tant, es creu fidelment això, però arriba a un punt, no?, que és una fragmentació, que jo crec que és el moment en què es grava la pel·lícula, que de cop s'adona que hi ha alguna cosa que no va i que hi ha alguna cosa que fa una mica de pudor. Llavors es posa en contraposició a la figura a la qual sempre ha seguit i fins i tot admirat, no? Segurament, jo crec que és el seu passat, però bueno. I llavors és la figura de la persona que es posa en contraposició a aquest monstre patriarca i lluita durant tota la pel·lícula per superar tot això i per canviar el rumb de la història. Per tant, és una mica com, jo abans ho he dit, com un petit viatge de l'heroi, no? Perquè al final, no vull desvelar res, però hi ha una certa victòria per part d'aquest personatge, depèn de per on tu miris. De fet, estem parlant d'una mena de religió bastant particular, però si acabes pensant en totes les religions, tenen particularitats. Si te les mires des de fora, creuen amb la sang de Crist, amb el cos que si els pans i els peixos. Cada religió té la seva realitat i creuen fermament i és el que hi ha, no? És inimaginable una altra cosa. I per tant, el que ens passa a nosaltres ho podríem extrapolar a qualsevol família fanàtica o que tingui unes creences molt fermes en qualsevol religió. O sigui, jo trobo que aquest projecte en concret té una ambició particular que amb més pressupost, no, crec que haguessin assolit ells coses, bueno, que haguessin pogut fer un pas potser una mica més elaborat, tot i així trobo que amb el pressupost que han tingut han fet una meravella, la veritat, perquè hi havia molts pocs diners. I en quant a sou, per mi hi ha una llei que jo tinc personal abans d'agafar una feina, d'haver-hi una d'aquestes tres coses, que és... dos d'aquestes tres, no? Que l'equip t'agradi, que el projecte et motivi i que hi hagi diners. I en el moment en què, jo què sé, l'equip t'agrada
el projecte també, però no hi ha diners, bueno, ja són dues coses de les tres que em fan tirar cap endavant, que és en aquest cas, en aquest projecte. Quan només l'equip t'agrada però el projecte no et motiva i tampoc hi ha diners, fas, bueno, no sé, doncs potser m'ho penso, no? Però en aquest cas hi havia aquests dos pilars importants, que era, ostres, és un equip interessant, tenen un projecte molt ambiciós i diferent, per tant, encara que no hi hagi pressupost, doncs endavant, no? Ho fem. Completament d'acord. Per descomptat que sí, que ho crec. Bueno, ens hauríem de creure més que podem explicar les mateixes històries que s'expliquen en qualsevol altra llengua, perquè és una llengua més, ja està. Que tenim lligada a la nostra sensibilitat, d'allà on venim, hi ha algú d'arrel i per tant, si ets honest, si el que expliques és des de l'honestedat, ho pots fer en qualsevol llengua, ens serveix per comunicar-nos, no? Doncs... Sí, per fer també un cinema arriscat en català, no? Que sembla que només ho puguin fer els nòrdics o no? Eso, Lars von Trier, escolta tu, els catalans també podem agafar i fer una pel·lícula diferent i que incomodi, i que no sigui d'una comoditat pràctica, no? D'enxufo i em poso una pel·lícula sobre, jo què sé. Sí, que només es limiti, que també han d'existir, no dic que no, estem al de sempre. Totalment, però sí que existeixen molt més aquestes... Entretenir, però exacte. No, perquè no podem generar altre tipus d'emocions, no? Encara que no entenguis fins i tot tota la història, el que et pot fer passar aquella pel·lícula no te la farà passar, doncs jo què sé, els que ens passen al migdia o a les tardes de dissabte o de diumenge. Pel·lis més blanques o més toves, no? Més per tots els públics. Que ja et saps la història, només veient-la començar amb els crèdits ja saps, vale, aquesta anirà d'això. Aquests dos es casaran, aquest al final morirà, aquest no sé què. Correcte. Que també està molt bé que existeixin, però també jo animo a que es facin més pel·lícules de gènere i que es facin més pel·lícules en general en català, perquè crec que tenim una cultura molt potent. Ha sigut molt xulo. Sí. Sí, és que va ser una experiència molt divertida. I ells dos tenien moltes ganes i això, molta ambició i ens van transmetre aquestes ganes des del minut 1 i ens vam pujar tots en el tren, no? Des del primer assaig. Sí, i ens vam fer amics, ens vam fer molt amics durant el projecte i va ser molt, molt agraït perquè a vegades pots rodar unes pel·lis o unes coses, no? Potser per això, amb més pressupost, però no tens connexió humana amb les persones, moltes vegades passa, no? I en aquest cas, superbé. Sí, fàcil. Fàcil, agraït. I sé que per ells, a moments, hi havia una part que era complicada, perquè eren dues persones que s'havien de posar d'acord. Amb una cosa complicada, també. Amb una cosa creativa. I jo sé que han fet un esforç perquè durant el rodatge hi havia moments que evidentment de cop i volta hòstia, no, que jo això ho veia així i ell ho veia de l'altra manera, però ho acabaven resolent de seguida. Sí. I era molt d'agrair que de cop i volta allò no entrés en una mena de bola i s'acabés... I que interrompís una mica, no?, l'energia del rodatge. Exacte. No, ho vam mantenir sempre... Eren molt sensibles a això, sí. També. Sí. I és d'agrair. És que és curiós perquè ara que m'ho demanes potser dic no, el terror no és el gènere que més m'atrau, però és que crec que és les pel·lícules que m'atrauen més que parlar de gèneres, no? Jo, per exemple, ahir vaig començar a reveure per segona vegada Twin Peaks, que no és la pel·li, em refereixo a la sèrie, l'última que van fer, la que van rodar a partir del 2014, pot ser? I clar, Twin Peaks, què catalogues? En quin gènere catalogues Twin Peaks? Això per començar, què és? És ciència-ficció, però també t'està jugant a vegades des del territori costumbrista, fins i tot, fins a elements de terror, però jo què sé,
això m'encanta el que fa aquell senyor, m'encanta que et proposa, no saps on aniràs a parar, ni et porta unes conclusions superclares de què està passant en cap moment, i em fascina al mateix temps. Estèticament ho trobo brutal. I pel·lis, doncs jo què sé, puc parlar des de que m'agraden les pel·lis del David Lynch, però és que jo què sé, Ari Aster es diu? Reconec que les dues que he vist, el que passa que també et diré que no les tornaré a veure. Saps? Em passa que em fascina el que fa, però em dona tan mal rotllo que dic, no, vale, amb aquesta tassa de cafè ja en tinc prou. Però hi ha pel·lis que sí, que les tornaria a veure una i altra vegada, no sé, passa. Jo també crec que va això en pel·lícules, amb directors, directores que m'interessen o que m'atrapen. Retrato de una mujer en llamas, no? Retrato de una mujer en llamas, de les últimes que he vist, em va encantar i no té res a veure amb el terror. És quan una cosa està ben feta i que hi ha... I et transmet i t'emociona d'alguna manera. Sí. Et fascina d'alguna manera. Sí. Pues ja està.